Des de fa uns anys, la paraula bullying forma part del nostre vocabulari. En part va ser així després del suïcidi l'any 2004 de Joaquín, un jove d'Hondarribia que patia els cops i vexacions d'alguns companys de la seva classe. Malauradament, continua havent-hi assetjament a les escoles, però ara, com a mínim, s'ha fet visible el problema, cosa que ajuda a identificar-lo i a afrontar-lo abans que empitjori. Aquest és el desig, afrontar-lo abans. Aquest és l'objectiu de l'Associació Espanyola per la Prevenció de l'Assetjament Escolar. Avui hem convidat el director de la Delegació de Catalunya, Joan Martínez Prieto, i un dels membres de l'equip professional, la psicòloga i pedagoga Eva Benito. Amb ells volem analitzar aquest fenomen, conèixer el seu mètode de treball i, si més no, doncs induir a una reflexió sobre el tema. Joan, Eva, molt bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir, Ja vam tenir un primer contacte en el seu moment, alguns oients ho recordaran, arran d'una trucada d'un nano que estava amoïnat, no? Ell patia aquest assetjament. Joan, algú va qualificar com un crim d'odi, no? Ara a Microtancat també parlàvem, no?, d'aquesta definició. Quan podem dir que estem davant d'un cas d'assetjament escolar o bullying, també anomenat? Com el classifiquem? Bé, abans de res, bona tarda. Gràcies, Elisenda, per fer aquest espai i parlar d'un tema tan complicat com és el bullying. Bé, detectem o posem la paraula allà, bullying o assetjament escolar, quan una persona o un grup de persones exerceix una violència durant un temps, o sigui, en un espai de temps, sobre un individu. És a dir, durant un temps hi ha una sèrie d'actes que ens diu o ens indueix a pensar que està sofrint doncs una superioritat davant d'una altra persona. Això seria bàsicament a grans trets, no? Perquè tothom sàpiga de què estem parlant, perquè òbviament hi ha gent que està més en contacte amb aquest tema o pot conèixer més perquè té fills i gent que ara no té ni adolescents ni nens, i això se'ls escapa una mica perquè no se'n parlava fa molts anys, potser quan nosaltres érem petits o els nostres pares eren petits, i aquí en aquest programa, doncs, com tenim oients de totes les edats, volem que quedi ben clar de què estem parlant, no? Hi ha una dada sorprenent que realment jo crec que és bo de comentar-ho. Hi ha el 60% de les agressions de bullying corren a càrrec de noies. Actuen de la mateixa manera les noies als nois assetjadors o hi ha un perfil diferent? M'ha cridat l'atenció aquesta dada. Eva. A veure, jo crec que el perfil de l'assetjador és molt semblant, sigui tant en nenes com en nens. Potser les nenes, aquest tipus d'assetjament és més psicològic. Més que físic, no? Més que empantar o pegar, no? Sí, més que físic. Això és el que ens hem trobat, però tampoc hi ha dades, no hi ha estadístiques que diguin que hi ha un perfil per assetjadores diferent al d'assetjadors. Hi ha aquest tant per cent, però vull dir que no obeeix tampoc. Perquè podem dir que l'assetjament és diferent. Sí. No? Fer un tipus d'assetjament diferent. Quins són els factors comuns o els símptomes que indueixen a pensar que estem davant d'un cas d'assetjament escolar? Que és allò que fa saltar l'alarma, no? El que hauríem de tenir en compte. Home, jo crec que els pares haurien de començar a preocupar-se quan un nen comença a manifestar-se dient doncs, que no vol anar a escola, que li fa mal la panxa, que té malsons a la nit, que presenta un quadre d'ansietat elevat o símptomes depressius. Aquí ja comences a veure que està passant alguna cosa. El problema de l'assetjament escolar és que el nen, per por, moltes vegades els hi costa explicar-ho a casa o explicar-ho a l'escola. Llavors, per això és tan difícil de detectar. Carai, ni els pares, ni els propis pares. Us heu trobat en casos que ni els propis pares han tingut als nanos la confiança de dir que els està passant. I a part, pensa una cosa, un cop nosaltres induïm o detectem o creiem que estem davant d'un cas d'assetjament escolar, el que nosaltres visualitzem amb l'infant és un 10% real del problema que hi ha. És a dir, nosaltres estem veient un 10%, que normalment sempre... A la punta de l'iceberg, no? Una mica. És una punta de l'iceberg perquè nosaltres veiem els danys físics o materials, però no veiem els emocionals o els psicològics. Per tant, nosaltres quan detectem que el nostre fill posa excuses, reiterades excuses en anar a escola, a passar per determinats llocs a hores puntuals,
que els hi manca algun objecte personal, que se'ls hi ha trencat sí, coses estranyes. Coses estranyes que a nosaltres ens pot fer saltar alarmes segons quins inputs ens doni. És molt important la comunicació. A la família, a l'escola... Amb el professorat, amb la família, amb els amics, perquè els amics, nosaltres sempre hi treballem amb una persona que està dintre aquest rol, que per nosaltres és molt, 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 molt important, potser més que l'agressor i la víctima, que és l'observador. Pensa que l'observador és el que pot venir a un pare o a un professor a dir-nos, mira, és que crec que això que li estan fent a tal noi, això crec que es diu bullying. I crec que potser hauríeu d'ajudar-li. O el meu amic sofreix això. És una tercera persona que no està implicada, però que és observador, com tu molt bé deies, i informa d'això. Ara parlarem millor de la figura de l'observador. Per exemple, ara donem per cas que hem vist que hi ha tots aquests símptomes i s'ha identificat aquest assetjament. Com s'actua? Què es fa en aquest moment? Bé, la dificultat és això, el tractament d'aquest problema, quan se suposa que és un tema doncs, que no s'ha detectat o realment la societat doncs, no el veu. Per tant, treballar-ho és complicat. Jo, per experiència, com a psicòloga, el que he vist és a nivell privat nens doncs, que han vingut a la consulta amb aquest tipus de símptomes. Afortunadament també han sorgit associacions com la nostra que també treballen. El problema és posar-li el títol. El títol, no? Assetjament escolar, i a partir d'aquí doncs, el treballar-ho. Vosaltres, per exemple, si rebeu una incidència d'aquest tipus, en aquest cas parleu amb l'escola, parleu amb els pares, quin és el procés que se segueix? El procediment... a veure, el procediment que nosaltres fem servir és primer fer una entrevista amb els pares, conèixer el cas en concret, el nen no tant, no cal, però sí amb els pares com ha detectat aquest cas, no? Després, normalment intentem parlar amb el centre, o bé la Eva amb el psicòleg competent de l'EAP o qui sigui, fer una mica feedback de què ha passat, de si s'han adonat d'aquest cas, i a partir d'aquí posar en coneixement de que nosaltres som una associació amb caràcter d'intervenció i que vetllem per les persones que puguin estar en situació de patir assetjament escolar. Per tant, posem tot un protocol que tenim nosaltres amb actuació. Els centres no disposen de protocols i no hi ha res establert, no hi ha... Bueno, és una miqueta un buit legal i un buit a nivell de compromís personal en els centres educatius ja no de Catalunya, sinó de tot Espanya. De tot Espanya hi ha aquesta mancança. No hi ha un protocol oficial. No hi ha un protocol i això és el nostre cavall de batalla, això és el que nosaltres hem d'aliviar i és amb què, bueno, perquè els professors o directors de centres també són pares. Aleshores crec que per aquí, per aquesta via, hauríem doncs de, entre tots, fer una miqueta de força per combatir el problema. Ara parlarem una mica més dels centres educatius i les solucions que adopten davant d'aquest problema, però abans tenim una trucada, és la Virgínia des de Lliçà de Vall. Bona tarda, Virgínia. Hola, bona tarda. Mira, jo vull fer una pregunta, a veure, va relacionada en el que jo crec que és un pre-bullying, i explico el per què. Jo tinc 2 fills petits, una nena que va començar a P3 i el nen que es porta 5 anys. Amb el nen no he tingut cap problema, però amb la nena hi ha 3 nenes de la classe que des de P3 i ara fa P5 s'han dedicat a insultar-la, a dir-li coses que pels nens són molt greus a aquestes edats, no? Que ets fea, que ets tonta, que ets, xorrades d'aquestes que, clar, no són res, però en aquestes edats també afecten, perquè per ells són molt greus, que els diguin feos i tontos. Com que li agraden les coses de nens i de nenes, i té cotxes, i té coses de cars, i coses del Woody, i aquestes coses de nens, que jo no estic d'acord amb això, perquè jo per mi tot és de nen i de nena, però... Doncs li han dit que ja no era una nena, que era un nen... Es posen amb coses també derivades del sexe, masculí o femení... Exacte, però estem parlant de nens molt petits, perquè jo considero que són... Quina edat té la nena, ara, Virgínia? Clar, si fa P5, 5, no? 5.
Llavors, clar, el tema és... Jo amb el nen no he tingut mai un problema, no he sabut... Val, i la pregunta seria, suposo que si a partir d'aquí heu de fer alguna cosa o es pot identificar algun problema, tu voldries una mica d'assessorament per part dels nostres experts d'avui, no? Sí, perquè jo, evidentment, a P3 em vaig queixar, a P4 m'he queixat als professors directament... I què han fet a l'escola? Parlar amb les nenes. Parlar amb les nenes. I a quina conclusió han arribat? Han parlat amb els pares també o només amb les nenes? No, només amb les nenes. Clar, jo no estic d'acord amb aquesta actitud. Jo considero que han de parlar amb tot. Jo crec que, a veure, en una reunió tenen que parlar amb els pares i dir-los, sí, l'escola no és... Jo no crec que tingui que ficar-me perquè, clar, evidentment, sempre he pensat que una mica els nens són un petit reflexe dels pares, no? No necessàriament, hi ha nens i nens. Sí, però t'entenc perfectament. Mira, tenim els nostres convidats aquí, t'estan escoltant atentament i tenen ganes d'intervenir ja. Jo et demanaria que ens escoltessis per antena, Virgínia, i amb el que tu ens has explicat, ells, òbviament, no es pot fer un dictaminar res a distància, no? S'hauria de veure el cas, però et donaran una orientació. Després ja donarem el seu contacte per si vols parlar amb ells, d'acord? D'acord, moltíssimes gràcies. A tu, Virgínia.